coneixeu l'Anna Casablancas. Ella és professora d'institut i és doctora en llengua i literatura anglesa, experta en estudis de gènere. Llavors, la dinàmica és molt senzilla, ella fa una petita presentació de context o dels temes que li sembla i llavors nosaltres anem intervenint perquè no és el format xerrada sinó tertúlia i ja està, i anem fent, com que som pocs i ben avinguts per bé. Doncs jo començaré fent una mica una introducció a l'autor i llavors a partir d'aquí ja parlarem del llibre, però en lloc d'explicar els temes el que farem és... Jo tinc una llista de temes que m'he fet així prèvia, que si voleu després vosaltres també podeu dir la vostra, però anirem dient temes i que aneu dient què us sembla o com ho heu interpretat i com us ha suggerit tot això. Doncs George Orwell va néixer el 1903 i va morir el 1950 i és un autor que va néixer a la Índia, de pares britànics, perquè el seu pare treballava allà, era funcionari del govern, i quan va ser una mica grandet el van enviar a Anglaterra a estudiar, o sigui que aquesta era una pràctica molt habitual en aquests països, que llavors enviaven els nens a estudiar a Anglaterra. I a Anglaterra va anar a l'escola aquesta d'Eton, que és aquesta escola tan elitista, etc. i va anar allà perquè tenia una beca. Però allà es va sentir una miqueta fora de lloc perquè no tenia el mateix nivell social ni econòmic que els altres nanos. I això una miqueta el va marcar, la seva personalitat i les seves reivindicacions. I no va anar a la universitat. Quan va ser adult se'n va anar a França, a París, perquè volia ser escriptor, va viure una temporada allà, però es veu que va passar molts problemes econòmics i va haver de tornar. I llavors, un cop va tornar, es va unir a la policia imperial de Birmània. Va estar a Birmània treballant era policia i s'ha de dir que esclar que Birmània i la Índia formaven part de la Commonwealth o sigui, de l'imperi britànic i de la Commonwealth. Totes aquestes experiències d'Índia, de Birmània i tot això van fer que ell tingués com un sentiment de culpa pel que feia al colonialisme. I ell sentia com una mena de necessitat d'expiar aquesta culpa personalment i per això molts dels seus escrits van en aquesta línia. La primera novel·la que ell escriu, que és totalment anticolonialista, és Burmese Days, que és del 1934, que són els dies de Birmània. Llavors també hi ha un assaig que és Shooting an Elephant, que parlen de tot el tema aquest, que ja es posiciona contra el colonialisme. Un cop ell comença a escriure, adopta el seu pseudònim, que és George Orwell, perquè ell es deia Eric Blair, i pel que he llegit i pel que he vist, aquest pseudònim el fa servir una miqueta per amagar la seva classe social, el seu origen, una mica perquè, pel que hem dit abans, que estava una miqueta fora de lloc dins del món aquest més elitista o més intel·lectual. Una de les seves primeres novel·les, ja més, diguéssim, de classe social o més política, va ser The Road to Wigan Pier, del 1937, on ell mostra les experiències que va tenir quan va conviure al nord d'Anglaterra amb classes baixes. En aquesta novel·la ell no es posiciona políticament, no es posiciona com a persona d'esquerres, que ell era d'esquerres però que mai es va afiliar, la seva ideologia era més d'esquerres, però més aviat escriu des del punt de vista d'allò que va viure en primera persona, en lloc de fer, diguéssim, un manifest polític. El següent llibre que va escriure, el 1938, és un homenatge a Catalunya, que ens toca bastant de prop. Parla de la Guerra Civil Espanyola i pren part pel bàndol republicà. Aquest llibre va ser molt criticat tant a Anglaterra, al Regne Unit, com a tot arreu, perquè s'havia esperat d'ell que donés suport a la Unió Soviètica i al Partit Comunista, perquè es considerava que eren els enemics naturals del feixisme, que era el problema polític del moment. Però lluny d'això, ell es va mostrar convençut que, per una banda,
calia un canvi important en el món, diguéssim, a la societat capitalista, però el socialisme establert per la Unió Soviètica no era el camí, no era la via, perquè per ell aquest socialisme era una tirania, una perversió malvada, i això és el que ell retrata perfectament a la granja dels animals, que quan sents George Orwell el primer que et ve al cap, almenys a mi, és la granja dels animals, perquè tots suposo que recordem sobretot versions infantils que quan els llegeixes quan ets petit és oh que xulo, oh que guai, però no tens de petit, no tens els coneixements per entendre. Sí que entens que aquells personatges són dictatorials o que exerceixen una força, però tots hem vist, o en dibuixos animats, o en còmics, o així, moltes adaptacions infantils. És potser la primera lectura que tenim de George Orwell, no? Doncs retrata això, la perversió del socialisme. És una faula, però que la porta cap al cantó polític, no? I aquesta, com he dit abans, doncs, com que se l'havia criticat per aquesta posició, diguéssim, de criticar el socialisme, va tenir, pel que sembla, bastants problemes per poder publicar La granja dels animals. I llavors ja, La granja dels animals és del 1945 i la següent novel·la que escriu ja és el 1984, que l'escriu l'any 49. Bé, la publica l'any 49 perquè va estar un parell d'anys per escriure-la, el 47-48 va escriure, i parla, clar, és una distopia futurista, representa que s'imagina un futur totalitari a Anglaterra on el govern fa servir el llenguatge del socialisme per amagar com destrueix els homes. El llenguatge, ja veurem una mica els mecanismes que fa servir, però el llenguatge sobretot és un dels elements, diguéssim, repressors que fa servir aquest govern. I clar, aquí, en aquesta novel·la no s'ha d'oblidar que parla del món després de la Segona Guerra Mundial, per tant parla del món dividit en blocs, que això és un dels temes que veurem, parla del llenguatge, parla de l'organització política, tot això dels ministeris, tot aquest tipus de coses. Pel que fa al llenguatge, era un autor que estava molt implicat amb el tema del llenguatge i té un assaig del 1946, és a dir, anterior a aquesta obra, que es diu La política i la llengua anglesa, on explora la decadència del llenguatge, però és que també ho relaciona una miqueta amb com l'ús del llenguatge pot canviar la nostra percepció de la realitat per finalitats polítiques. També una cosa que s'hauria de dir és que un dels temes que explora, clar, lògicament és la psicologia i com el poder pot intentar manipular psicològicament, però s'ha de pensar també que estem en l'època de tots els experiments, posterior als experiments de Pavlov, del condicionament, d'aquells experiments que quan tocava una campana li donava menjar a un gos i sempre repetidament feia això fins a un punt en què el gos, quan sentia la campana, començava a salivar. Aquests experiments eren bastant coneguts en aquesta època per part d'aquests governs. Sobretot es diu que en el conflicte de Corea de l'any 1950-53 es feien servir aquests mètodes per resultats de cervell, etc. I que sembla que els russos també ho compartien. És una miqueta el que passa al 1984. També cal dir que ja a nivell més local, ell també va comparar bastant el Labour Party, el partit laborista anglès, amb el Partit Comunista de Stalin. Perquè diu que tots dos deien que lluitaven per les classes treballadores, contra el capitalisme, però en realitat el que volien era perpetuar el seu poder i imposar-se. I a part de tot això, va escriure molts assajos com a periodista d'un diari d'esquerres, el Tribune, i d'altres, i que va ser corresponsal de guerra amb The Observer, o sigui que també estava molt al dia de tots els conflictes bèl·lics i polítics. I bé, a partir d'això, jo m'he fet
una llista ja per començar a entrar en la novel·la, però que no és una llista que ha de ser que l'hem de seguir punt per punt, sinó que potser algun d'aquests punts ens suggerirà altres coses. No sé si teniu alguna pregunta pel que fa a la introducció. Clar, si pensem que va escriure el 1947-48 aquesta obra, doncs esclar, ja sabem, ja ens situem en quina situació estava. Que es veu clarament en alguns talls de la novel·la, que jo també n'he seleccionat alguns, no massa un parell, però perquè on es veu més clar en quin punt polític estem. Llavors, un dels temes que, no sé per quin començar, però... Un moment, no saps res de la seva biografia personal, si es va casar, si va tenir fills... Es va casar i va tenir un fill, va adoptar un fill. Va tenir un nen adoptat. I em penso que va quedar vidu, tot i que ell va morir molt jove de tuberculosi, em sembla que abans havia mort la seva dona. No estic massa segura, però crec que va anar així. I va tenir un fill adoptat. I el tema del fill també, en algun moment va explicar que aquesta novel·la era una mica el que ell veia, o cap a on ell veia que anava la societat, que deixaria pel seu fill, o sigui, per la generació posterior. O sigui, que ell el preocupava bastant com a pare, la societat en què el seu fill hauria de viure com a adult. Que esclar, lògicament després no ha estat tan bèstia com això, però hi ha moltes coses que podem reconèixer, tant polítiques com d'altres tipus, tecnològiques també. Hi ha molts estudis sobre el tema de com va encertar el tema de la tecnologia i com no, i tot això. Del món, com el pinta aquí, com a món tripartit, o sigui, hi ha 3 blocs, que un és, jo ho tinc en anglès, Eastàsia, no sé com ho posa. Estàsia, Euràsia i Oceania. Que esclar, quan comences a llegir la novel·la una mica t'embolica, perquè clar, Oceania no és Oceania com a continent, sinó que Oceania és l'aliança entre Regne Unit i els Estats Units. Euràsia és bàsicament dominat pels russos i Estàsia pels japonesos. Diu que hi havia hagut un llarg interval de pau durant la seva infantesa, o sigui que devia ser el període d'entreguerres. Vol dir que ben bé ja ens està dient en quina situació ens està posant, que és Londres després de la Segona Guerra Mundial. I fins i tot parla d'una bomba atòmica, que aquí se la inventa. Diu, potser va ser el moment... Diu que recordava com els avions volaven per sobre, i diu potser va ser el moment en què va caure la bomba atòmica a Colchester. O sigui que, esclar, estem en el moment aquest de després de la Segona Guerra Mundial, la bomba atòmica, tot i la por aquesta a la bomba. I després d'això parla d'una sèrie d'aliances, però això ho deixarem més per parlar quan parlem dels ministeris. Preocupa els poderosos, o sigui, el govern en aquesta novel·la és el problema intern, no contra qui fas la guerra, sinó que a dins la gent no... Sí, i que la gent no es rebel·li contra el poder. Llavors, tant saben una mica amb qui estem en guerra. Llavors, clar, si pensem que ell va escriure l'any 47-48, potser sí que es preveia que hi hauria aquest món dividit en aquests blocs, que potser ell està parlant, s'imagina com serà l'any 1984. Agafa el que té en aquell moment i ho porta com a l'extrem, perquè, esclar, lògicament una societat així tampoc l'hem viscuda, no? El mur de Berlín ja va caure el 89. Sí. Clar, doncs si és el 84 hi havia totalment el bloc soviètic. Clar, és una mica que hi havia aquesta tendència que et porta com a l'extrem, no? I després, posteriorment, el 1984, el món dividit en blocs és el que tenim aquí o són uns altres blocs? Són uns altres. Però són blocs també, no? Sí. I l'islàmic? Exacte, tenim... És això el que estava pensant jo ara. Tenim el bloc islàmic i Xina i Japó per un altre cantó i els Estats Units. Estats Units i Europa. S'assembla bastant, sí. I Corea del Nord, noies. S'assembla bastant. Clar, és una mica... O sigui, la idea, clar, potser no són aquests blocs, però la idea és el món dividit en blocs que
depenen d'aliances, no? Diferents, però sí. I tant. I que es poden trencar i que també arriba un moment que tant de fa aquesta... O sigui, tu saps que estan passant coses, però algú s'està barallant en algun lloc, no sé com explicar-te, que aquí Sempre hi ha guerra. hi ha aquesta Sempre hi ha crítica també, no? Clar. Que sempre hi ha guerra i que arriba... Ara són amb aquests... No és molt important en qui són, sinó que algú s'està barallant amb algú altre, no? Sí, i una mica la idea aquesta, no?, de que als anys 80 hi havia els dos blocs que eren, doncs, Rússia i els Estats Units, no? Que potser s'assembla més a això, la Guerra Freda i tal, i ara són uns blocs que són uns altres perquè la història ha evolucionat d'una manera que fa que siguin uns altres blocs, però que es formen amb una sèrie d'aliances i que fa que el que estigui passant en aquest moment a Síria pugui repercutir amb el que passi aquí. Distopia o ficció? No, una distopia és el contrari d'una Utopia. utopia. Una utopia seria una idealització, en canvi la distopia doncs, és el contrari, doncs, imaginar-se doncs, una societat o un món completament doncs, desastrós. Sense esperança, Sí. sense destruir. Perquè és que a molta gent li agrada doncs, un altre tipus de novel·la més doncs, d'aventures, coses maques, no? Coses o divertides, o excitants, o romàntiques, val? Però això que és tan depriment ha de tenir algun punt atractiu, no? Perquè la gent el vulgui llegir. Quin seria aquest, o què és el que ens enganxa? Però també m'ha enganxat en si com explica la història. També m'ha enganxat que dintre de la història hi ha moltes històries, no? Perquè la història també és com molt com som els humans, no? La traïció, l'amor... Això serien temes clàssics, no? Clàssics, Aquests però de que la estan aquí literatura. també, no? És molt psicològica. Al principi que no podia parlar amb ningú fins que no... Sí, això sí que genera una I angoixa. per què ho vols llegir? Sí. D'alguna manera et produeix emocions. T'enganxa, encara que siguin emocions negatives, l'angoixa, et sents malament com a protagonista, no? Et genera emocions i per això fa que t'enganxi. És emocional, vols saber què passarà després. Per una altra banda, jo des del meu punt de vista, però per una altra banda també el fet d'identificar situacions, doncs el mateix tall que estàvem mirant ara, no? Ai, mira, doncs aquí està parlant de quan va acabar la Segona Guerra Mundial, aquí una miqueta... I que pots jugar també a què va encertar, què no va encertar. Sí, això és veritat. Fer prevenció, penso que serveix molt per fer prevenció, perquè moltes vegades dius, ostres, sí que estem anant cap aquí. Sí. Hi ha moltes coses que, ostres, com es podria fer perquè no arribéssim a... És com portar-te al límit, és com una caricatura, ho veus molt exagerat, però d'alguna manera t'està explicant. O sigui, l'exageració serveix perquè tu ho vegis, ho entenguis. Jo quan llegeixo històries d'aquest tipus, i coses tremendes que hagin passat o que han de passar o així, automàticament m'armo un sistema de defensa mental, que en realitat la humanitat, a pesar de tots els milions de morts i de tot el que sigui, ha sobreviscut fins ara. O sigui, no sé què passarà amb entre Corea i els americans, això no ho sabem, però en aquest moment, a pesar de tot, ha sobreviscut. I llavors puc llegir molt més tranquil·la, que si no, sí que m'entra angoixa. M'entra angoixa, sobretot per pensar com és l'home, com està estructurat, que genera un tipus d'actituds i de conductes i de tot, i la seva crueltat. I al mateix temps llavors penso, no, tu per què no està escriturat tota la part bona, perquè tants n'hi ha de bons com d'accions bones que no les tenim escrites. Escrivim tot el que són desgràcies, així, segons que venen. De la tortura és molt fort i és molt bèstia, però tu penses, a més que aquestes coses a la realitat passen. Per què? Doncs perquè la maldat existeix. Sí, és que és I veritat. la voluntat de poder existeix. Vull dir, tu estàs, per molt que és una caricatura i que ho porta a l'extrem, que estàs reconeixent coses reals. Supera la ficció en molts casos, que no ens agrada, però que... Fent una mica un tomb de lo dramàtic a la frivolització, el programa aquest del Gran Hermano que porta de 50 edicions és dir, fixa't tu el que diu aquí, els escandalitzats que estem, i hi ha gent que li paguen per anar a fer això i que perd el cul per anar a fer això. I a més, la quantitat de milions de persones que s'ho deuen mirar perquè si no, no s'ho donaria compte i no ho farien. Vull dir que això ja és el món al revés, no? Vull dir, si aquest home veiés això, no sé, ens ha vestit de fotenti el cap, no? Perquè diu, però això com pot ser, no? I que agafin el nom i tot, no? Jo, per mi, el més interessant és els mecanismes de control que continuen sent una mica els mateixos, no?
el pensament, el doble pensament, la nova parla... Falsificar Això mateix. les fake news, no? Això mateix, les fake news, que podíem comparar Ves ara. dient la mentida, que al final, com que ja s'hauran mort tots els que ho saben, i els altres només hauran vist això, al final la gent s'ho creu, no? El que potser en el segle XVIII i XIX com es tiraven les paperetes que també per difamar, no? Vull dir que ja es feia de fer una propaganda falsa. El doble pensament és una forma de disciplina mental amb l'objectiu de mantenir dues veritats contradictòries alhora. És a dir, una no anul·la l'altra, sinó que manté dues veritats contradictòries alhora. I és beneficiós pels membres del partit que està al poder. Llavors, les contradiccions més grans que tenim en aquesta novel·la són aquests eslògans de la guerra és la pau, la llibertat és l'esclavitud i la ignorància és la força. Llavors, per què la guerra és la pau? O perquè estan en guerra amb totes aquestes euràcies i tot això, allà dintre estan tranquils entre ells, no se subleven. Hi ha una guerra externa. Hi ha un enemic fora. Com que hi ha un enemic extern, és l'enemic comú al nostre país. Per tant, això fa que nosaltres haguem d'estar units i que no s'oblidin. Per això la guerra és la pau. I sí que és veritat que estem mantenint dues veritats contradictòries. Per què la llibertat és l'esclavitud? Ets lliure si segueixes les consignes d'alguna manera, per tant ets esclau. Exacte. Per ser lliure has de seguir les consignes, ets esclau. I també l'esclau ha ser lliure perquè no coneix altra cosa. És també una mica el tema del proletariat que hi ha a la novel·la, que ells d'alguna manera estan tranquils, perquè fan la seva vida normal, treballen, viuen sempre cada dia igual que l'altre, però no s'han de preocupar de res més. Hi ha algun moment en què el protagonista fins i tot desitja ser un d'ells, per no tenir tota aquesta càrrega a sobre. Per tant, sí que és veritat que hi ha autors que diuen que potser aquestes dicotomies s'haurien de dir la pau és la guerra, l'esclavitud és la llibertat en lloc del revés. I la ignorància és la força. Si no hi ha pensament individual, o sigui, si no permetem que les persones tinguin els seus propis pensaments, això fa que ens mantenim units perquè tothom va en la mateixa direcció i per tant és la força, diguéssim, del govern, que és el que realment pretén, que no puguis pensar d'una altra manera. I la força és que evita el conflicte també, no? Vull dir, si tu no saps què passa, de fet ell ja ho diu, la classe dels proles, com que són tan insignificants, tan ignorants i tan desastrosos, no cal ni vigilar-los, perquè no val la pena. No s'aixecaran mai. Clar, no s'aixecaran mai. Aquesta és la força, de la ignorància, que no es revelaran mai. Exacte. Aquestes contradiccions de la guerra és la pau, la llibertat és l'esclavitud i la ignorància és la força, és una miqueta, està molt relacionat amb els tres ministeris, perquè què fa el Ministeri de la Pau? S'ocupa de la guerra. El Ministeri de la Pau és el que s'ocupa de la guerra, però de la guerra exterior. El Ministeri de la Veritat és el que escampa les mentides, és a dir, com que t'estem dient que això és veritat, tot i que és mentida, però com que t'estem dient que això és veritat, doncs és la veritat, és la veritat oficial. I el Ministeri de l'Amor és el que tortura i al final pot arribar a la llei i l'ordre. Oceania havia estat en guerra contra Estàcia i havia format aliança amb Euràsia. Però això era un pensament o un record furtiu que ell tenia perquè la seva memòria no estava satisfactòriament sota control. Clar, ell tenia records furtius que no controlava o que no controlava segons el que el govern vol controlar. Diu, oficialment el canvi d'aliances mai havia passat, oficialment, però ell sap que això havia passat. O sigui, d'alguna manera modificava, se suposa que modificaven els seus records, però ell té records extraoficials. Per tant, el que és la veritat oficial no coincideix amb la veritat.
Però on existia aquest coneixement? On existia aquest coneixement? Diu, només en la seva pròpia consciència. Però en qualsevol cas, aquesta consciència s'havia d'aniquilar, hauria d'estar aviat aniquilada. Doncs això és el que feia el Ministeri de la Veritat. En aquest primer tros es veu molt la seva feina, no? A modificar, perquè coincidís, això és el que a mi em va, doncs diríem, trasbalsar, no? Aquesta capacitat de modificar, perquè mai més se sapigués el que havia passat. Perquè ell feia aquesta feina i conscientment veia que no li lligava els seus records i amb tota la seva infància que va recordant mica en mica. Fèiem els ministeris aquells que eren llocs tancats, estranys, plens de gent, plens de persones anant amunt i avall sense parlar-se, està posat d'una mena de cosa fòbica, descrit d'una manera que et dona palpitacions, tancats allà tota l'estona, tot gris, les maletes totes iguales, i té molta força. Una mica l'estil del Kafka, no? Sí, també hi he pensat, que a més de no poder expressar, no pots sentir, no pots gesticular, ostres, és super, t'oprimeix molt aquest. Crec que això està molt ben explicat perquè veus com el Ministeri de la Veritat no només s'ocupa políticament, sinó que cada persona dins d'aquest ministeri té una funció diferent i incideix aquest ministeri incideix en tots els punts de les persones, modifiquen tot d'una persona. Són feliços perquè no coneixen res més, i no tenen tota aquesta càrrega de responsabilitat que té el protagonista. Per això tota l'estona s'està comparant. Però això també es dona en societats utòpiques, per exemple l'utopia del Tomàs Moro, em sembla que és, que també quan al final la reflexió que fa és ens agradaria un món que realment fos així, on no hi ha cap mena de problema perquè tu tens realment tot resolt. Això també és molt, si passes a l'altre extrem, també et parla d'aquesta falta de llibertat en el fons, no? Perquè també és una crítica en aquest món que tu no pots decidir res perquè tot està organitzat, perquè tot sigui plaer i perquè no hi hagi conflictes. Això també et genera aquesta, diríem, aquesta manca de llibertat. Per què al primer món hi ha tanta gent deprimida? Doncs perquè un cop tens satisfetes les necessitats bàsiques i més que això, et sents insatisfet perquè vols altres coses, no? Sí, deu ser això. Sempre vas una mica més enllà, llavors en un món utòpic el que s'hauria d'aniquilar és la inquietud per voler més. Clar, i això i les ganes de superació. Sí, això també és impossible. No passaries mai d'aquí. Tot està perfectament organitzat i no necessiten ni política, ni religió, ni res, no? Tot és científic, tot funciona bé. De fet és això, que... I llavors el que és el filòsof li diu, però aquí no hi ha llibertat, exacte. Que no, si no fa falta. Sí, és així, Aquesta novel·la no és una tortura, o sigui, normalment la tortura, la finalitat que té és treure informació en aquest tipus de situacions. Però en aquesta novel·la la finalitat de la tortura no és treure informació, sinó modificar el cervell de la víctima, o sigui, el pensament de la víctima. I com ho fa? Doncs d'una manera molt cruel. Primer, fent enfrontar aquesta persona amb el seu terror número 1. Ja veiem des del principi de la novel·la que ell li fa por a les rates. I a part d'això, els sotmeten a aquesta tortura i l'única sortida que tenen és projectar aquesta tortura a la persona que ells estimen, perquè no poden estimar ningú tampoc. O sigui, és una destrucció que va en dues direccions. S'autodestrueixen i a més destrueixen les persones que estimen. De manera que acaben eliminant qualsevol vincle humà amb altres persones. En la literatura trobem també diversos exemples de llengües artificials, perquè realment Orwell crea una llengua artificial, però és una llengua aglutinant, és a dir, és una llengua que uneix diferents paraules. De dues paraules en forma una paraula i el seu contrari. Perquè no hi hagi matisos. Exacte. No, és que és brutal, això. Els qualificatius, tots. Exacte. Jo quan vaig llegir això, el primer que em va venir al cap va ser l'esperanto, perquè l'esperanto en realitat és una llengua artificial. Però realment la finalitat de l'esperanto i la finalitat de la nova parla són
completament contràries. Sí, esclar. Sí, perquè L'esperanto és el 1887 a Espanya. L'esperanto, la seva finalitat no és que es perdin les llengües pròpies, sinó que es faci servir com a llengua franca, una llengua comú per l'enteniment entre diferents pobles que puguin mantenir la seva pròpia llengua. I una miqueta també en la situació en què, segons el moment polític, algunes llengües guanyen més força que d'altres, i per una miqueta neutralitzar això, doncs hi hagués una llengua que és l'esperanto. I funciona també, em sembla, d'aquesta manera. Jo no la conec, però creant amb prefixos i sufixos derivats. Diu, no ho veus que tot l'objectiu de la nova parla és escurçar les possibilitats de pensament, retallar les possibilitats de pensament? Però la idea estaria aquí, no? De com a través del llenguatge tu vas despersonalitzant en aquest cas, a menys conceptes, a menys matisos, que dèieu, més encara. Que el pensament criminal sigui literalment impossible perquè no hi haurà paraules en què expressar-los. És a dir, si no tenim paraules en què expressar segons quines coses, aquestes coses no existeixen. O sigui, no podrem tenir pensaments criminals perquè no es podrà expressar. I per tant, la possibilitat de consciència, les possibilitats de pensament cada vegada seran més petites. I la revolució no estarà completa fins que el llenguatge sigui perfecte. Perfecte per ells vol dir reduït al mínim. L'important d'això és que tot aquest apèndix està escrit en passat. I això suggereix que aquest apèndix és una peça històrica posterior. És a dir, la nova parla funcionava d'aquesta manera, funcionava d'aquesta altra manera, funcionava... Però com està escrit? Està escrit en passat i està escrit en anglès estàndard. Si ha sobreviscut l'anglès estàndard, que clar, l'original era en anglès, si ha sobreviscut l'anglès estàndard vol dir que ha sobreviscut la llibertat de pensament i que això s'ha imposat. Això està molt bé. Amb les noves tecnologies perdem intimitat. O sigui, una miqueta estem veient això, no? Que això aquí s'ha imposat, però d'alguna manera amb les noves tecnologies també és imposat. Perquè tu no pots evitar que un dia estiguis a un lloc i algú faci una foto i et pengi, i tu estiguis passant per allà i et pengi a internet. I tu potser t'estàs burxant el nas en aquest moment, no? Quina gràcia veure que internet aquella